Aquesta temporada Sunliving està preparada per petar-ho tot. Aquí teniu un model que és la 65GX, que amb edició 20 aniversari és un vehicle de 6,40 metres, amb l'estructura del llit posterior abatible. Això vol dir que aquest llit el podem pujar i baixar a la mida que ens interessi, deixant un maleter excepcionalment immens que ens permet carregar tot el nostre equipament, bicicletes, el que vulguem, i el podem baixar i pujar senzillament apretant un botó. A més, aquest vehicle el tenim amb opcionals de finestres a la part posterior. Tenim també de sèrie, demanem sempre la nevera gran, la de 138 litres. Aquí en aquest cas està demanada amb la nevera de 90, que també es pot configurar amb aquesta disposició, i el bany compacte de Sunliving. Un bany que dona molt bona sensació d'amplitud, amb pica raconera còmoda, amb els nous butxaquers. Un vehicle que ara mateix, per prestacions, amb el tipus de distribució, acabats i preu, és molt competitiu. Si voleu anar de viatge amb família i voleu comoditat, la Sunliving S75 SL és un producte encantador. És un vehicle que dintre de la seva gamma és prou compacte, té un maleter absolutament immens i porta a les places de dormir amb la llitera aquí dalt, una llitera molt gran i abatible. I aquí al darrere tenim el llit doble posterior, és un llit gegant de 2x2, i una de les seves característiques és aquesta dutxa separada. Tenim tot el sistema aquí de dutxa separada amb una mampara de metacrilat, i a l'altra banda hi tenim la zona de bany. A més, la porta ens fa de separador, és un separador que permet que l'habitació quedi com un espai absolutament independent del menjador i de la resta de l'autocaravana, convertint en dos espais realment còmodes aquest vehicle. Dins de la preciosa edició 20 aniversari de Sunliving trobem també els vehicles compacts. Amb aquesta C70, un vehicle compacte que porta el sistema de menjador face-to-face, que ens permet tenir un menjador super ampli. Aquí veiem la taula central, com es desplega amb claraboia frontal panoràmica, quina sensació més bèstia d'amplitud que tenim. I la cuina, que l'han fet molt elegant, perquè aquest metacrilat negre protector i la pica que ens queda oberta i molt més gran donen una sensació d'espai realment espectacular. Sunliving s'està posant a un nivell d'autocaravana ja de gamma mitja, amb el bany. Aquest bany és un bany molt guapo perquè té tota una mampara aquí al costat, i aquesta mampara la passem i tanca tota la dutxa de tal manera que tenim com si fos pràcticament un sistema de dutxa separada, veus? Com que podem plegar la pica, ens queda un bany que, sent d'un sol espai, és molt compacte. Els llits són llits bessons, gran amplitud, tant amplitud posterior com allargada. Un llit és pràcticament quadrat en les seves dimensions. Tenim armaris a la part inferior amb molta capacitat de càrrega, i les places de circulació, que les podem treure. Aquí tenim el sistema de cinturons, i aquí veiem com el seient es pot separar. Inclús podem fer la quarta plaça de circulació en aquest seient d'aquesta banda. Aquests vehicles, que venen sobre la motorització de Ford, venen amb el multimèdia original de Ford de 12 polzades, un equip realment integrat que porta Android Auto, CarPlay, totes les opcions de conducció. Així que són vehicles que, amb el seu preu, la seva gamma, estan molt ben posicionats ara mateix.